Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes un dia més a l'Aquí l'Empordà. Avui, dimarts 23 de setembre, us explicarem la tensió que hi ha a l'Ajuntament de Mont-ras entre l'equip de govern i l'oposició. També que Sílvia Romero i Mònica Alcalà ja han anunciat que no es presentaran com a caps de llista d'Esquerra Republicana de Sant Feliu de Guíxols i de Palafrugell per les eleccions del 2027 i que l'Ajuntament de Palafrugell ha anunciat un acord amb la Generalitat per poder construir una escola de noves oportunitats a l'antic escorxador. També us explicarem novetats que hi ha al Mercat de Palamós, que avui ha tancat les seves portes perquè puguin començar les noves obres de reforma. I també repassarem i passarem per altres municipis per repassar altres notícies, com de Begur i de Sant Feliu de Guíxols. D'entrevistes en tindrem dues. D'una banda, vindran representants de l'associació Els Trompats de Palafrugell a presentar-nos la programació del Marrameu d'aquest any, que tindrà lloc aquest cap de setmana, i després ens acompanyarà, com us vam anunciar ahir, el nostre company Gerard Rius per parlar-nos de com ha anat la segona temporada del Converses a la Brava i per portar-nos alguna sorpreseta. Comencem. Bon vespre de nou. Com us anunciàvem ara en portada, a l'Ajuntament de Mont-ras hi ha tensions entre l'equip de govern i l'oposició. Unes tensions que van portar el grup d'Acord Municipal per Mont-ras a decidir marxar del ple del 15 de setembre com a protesta. Tot seguit us expliquem els motius d'aquestes discussions. Tensió política a l'Ajuntament de Mont-ras. El passat 15 de setembre, els 3 regidors del grup a l'oposició, Acord Municipal per Mont-ras, van abandonar el ple municipal. La decisió va impedir l'aprovació de diversos punts, inclòs l'inici del nou Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. Mentre que l'oposició denuncia una acumulació de greuges, censura i manca de diàleg, l'equip de govern nega les acusacions i defensa la seva gestió. En principi el que cal explicar és que intentem sempre des de l'equip de govern que hi hagi la màxima comunicació amb l'oposició i amb tots els membres que participen a l'Ajuntament. Principalment la relació amb l'oposició és a través de la secretària. En concret amb aquesta darrera legislatura, que és el punt que ja ha afectat una mica més, doncs hi ha hagut una quantitat de coses que han anat succeint, propostes que hem fet nosaltres, que s'han tombat, alguns enfrontaments dialèctics en plens, a vegades una mica pujats de to. El conflicte, però, ve de fa temps, especialment arran del ple del 7 de juliol. En què, debatent alguns dels punts que hi havia en el ple, jo vaig referir uns fets que es van publicar en el diari l'any 2008 o 2009, no recordo, i que vaig referir a l'anterior alcalde, i l'alcaldessa em va treure la paraula, me la va retirar, em va dir que havia ofès l'alcalde, jo entenc que no el vaig ofendre, jo vaig explicar uns fets, no vaig insultar ningú, i em va retirar la paraula i no em va deixar fer la meva explicació en el punt que estàvem debatent. A aquesta tensió s'hi va sumar la gestió del debat sobre el POM del ple del setembre. L'oposició critica que, tot i justificar-se el retard del ple per incloure aquest punt, es va afegir per la via d'urgència només una hora abans de la sessió, un marge que consideren insuficient. Ells crec que va ser la Comissió Especial de Comptes del mes de juny, si mal no recordo, se'ls va informar que el ple no seria estrictament a principis del mes, que és l'habitual, sinó que es faria a mitjans o finals, i fins i tot hi va haver una preentesa de dir perfecte, perquè nosaltres tenim un regidor que està de vacances, coincidíem que nosaltres també teníem un regidor que també estava en el seu torn de vacances, i van dir, doncs així, fem un punt comú. També els vam informar així mateix de tot el procés del POM. El POM és sapigut per tots els veïns i tota la gent que coneix Mont-ras. Nosaltres anem amb unes normes subsidiàries prehistòriques i jo crec que totes les legislatures, qualsevol equip de govern que ha volgut optar a liderar l'Ajuntament de Mont-ras ha portat en les seves obres cabdals la redacció del POM, del Pla d'Obres Municipals, és a dir, la visió que volem pel Mont-ras de 20 anys vista. Sí que és cert que perquè el pressupost no va entrar fins a última hora, doncs es va haver d'incloure com a punt d'urgència, però insisteixo que ells tenien la informació en tot moment. En una hora abans del ple, tot i que segurament no hi havia res a dir, però nosaltres tenim tot el dret a poder mirar un expedient, i més un expedient complicat, amb un pressupost de 214.000 euros que té, una hora abans del ple és molt poc temps per revisar-ho.
Malgrat la confrontació, ambdues parts coincideixen en la necessitat d'un nou POUM per substituir les actuals normes urbanístiques. Aquest dilluns a la tarda s'ha realitzat un ple extraordinari on l'oposició s'ha abstingut pel que fa a l'aprovació de l'elecció de l'empresa redactora del POUM. En aquest sentit, l'oposició reclama més participació. Ara, però, l'oposició celebra que l'acció de protesta hagi servit per començar a ser tinguts en compte. No estem discutint el criteri de l'equip de govern de Junts, el que estem discutint és que tan sols se'ns ha deixat participar, perquè segurament haguessin agafat el mateix. Possiblement sí, nosaltres quan ells fan una cosa bé també ho diguem, però el que ens agradaria en política és que es consultin totes les parts i nosaltres formem part del poble. Nosaltres representem 286 ciutadans que es van votar. No obstant això, el conflicte de fons persisteix. Des de l'equip de govern es lamenta que aquesta oposició no sigui constructiva amb propostes de qualitat i millora per Mont-ras, mentre que des de l'acord municipal per Mont-ras critica que les seves idees, com la millora de la seguretat al carrer de l'escola, hagin estat rebutjades inicialment per després ser executades pel govern sense reconeixement. Més coses. L'Ajuntament de Palafrugell i la Generalitat han anunciat que l'antic escorxador de Palafrugell d'aquí 2 anys serà una escola de noves oportunitats. Es tracta d'un projecte que expliquen que neix amb l'objectiu de combatre l'abandonament escolar al país. Una escola de noves oportunitats. Aquest és el projecte que el Govern de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Palafrugell han anunciat amb la visita de la consellera d'Educació i Formació Professional a la localitat. El nou equipament se situarà a l'antic escorxador i apostarà per una educació molt enfocada als oficis. Creiem que és un gran acord pel municipi. Aquest centre incorporarà tot un tema d'alfabetitzacions, però molt més encarat al món laboral, a professionalitzar-se, a tastar oficis, que creiem que és importantíssim també recuperar tot el que són els oficis. L'objectiu és lluitar contra l'abandonament escolar que hi ha a Catalunya. El centre forma part del decret dels centres de noves oportunitats del govern català i vol oferir una formació alternativa als estudiants. Tenim joves que malauradament acaben sent víctimes d'aquest abandonament escolar prematur i per tant ens interessa molt crear, donar la força amb aquest centre de noves oportunitats educatives per fer que molts joves que potser haurien vist truncat la seva trajectòria vital puguin tornar-se a reconnectar amb oficis, amb alguna formació inicial que acabi sent l'inici d'una carrera professional. Assenyalen que el centre estaria actiu d'aquí a 2 cursos escolars. L'Ajuntament palafrugellenc és qui es farà càrrec de l'actualització de l'espai i la construcció d'un edifici annex. Qui coneix aquest espai sap que hi ha tota una sèrie de naus que cal desplaçar en altres espais del municipi, adaptar tota la zona i sí, són unes obres importants, però que ja hi estem treballant. Expliquen que el nou centre és una demanda de Palafrugell i de tota la comarca i que serà un atractiu per a la formació dels joves del Baix Empordà. L'anunci d'aquest projecte, però, ha generat polèmica a Palafrugell perquè precisament l'antic escorxador és on hi fa activitats l'agrupament Escolta i Guia Índica de Palafrugell. L'entitat ha manifestat, com veuen públicament a les xarxes socials, que no saben si podran acabar el curs, que hi fan activitats cada cap de setmana i que necessiten un local en condicions per poder dur-les a terme. També exposen que ningú els ha notificat aquesta decisió ja presa i que fa setmanes que intentaven parlar amb l'Ajuntament sobre el conveni del local. De tot plegat, també n'han donat la seva opinió a les xarxes socials el grup d'Esquerra Republicana. Centre de noves oportunitats, sí, a l'escorxador, no. Aquesta decisió de l'equip de govern socialista és una mostra més que manca un full de ruta sobre què ha d'esdevenir l'escorxador. L'escorxador, per la seva ubicació i la seva dimensió, ha de convertir-se en un equipament cultural que pugui coexistir amb el cau. Hi ha espai suficient per a tothom. En canvi, el Centre de Noves Oportunitats l'hem d'acostar al centre del municipi. Un espai adient seria els Ametllers o fins i tot l'antic hospital. Aquest nou recurs ha de poder ser pròxim a les persones que necessitin utilitzar-lo. Aquesta decisió és una mostra més d'un Palafrugell en pausa. A tot això, ara que vèiem a la portaveu d'Esquerra Republicana a Palafrugell, Mònica Alcalà, precisament ha anunciat recentment que no serà la cap de llista del grup per les eleccions del 2027. Un anunci al que ara també s'hi ha sumat la portaveu d'Esquerra Republicana a Sant Feliu de Guíxols, Sílvia Romero, que també ha fet públic que no es tornarà a presentar.
Pensem que pel desenvolupament de la gent de Sant Feliu... Sílvia Romero no serà la candidata d'Esquerra Republicana de Sant Feliu de Guíxols a les pròximes eleccions municipals. Explica que el seu compromís era de 2 legislatures fins a 2027 i ara arriba el moment de donar pas a altres membres del partit. És el moment de comunicar-ho, d'explicar-ho, precisament perquè hi ha temps per tornar a reconfigurar un nou projecte per Sant Feliu de Guíxols, reconfigurar nou equip, nou lideratge i, per tant, és el moment que tocava i el moment que a mi em semblava adient per fer-ho, no? Després d'haver estat regidora de Tots per Sant Feliu, el 2018 va anunciar que seria la candidata dels republicans l'any 2019. Esquerra va obtenir els millors resultats a la ciutat, sent la segona força més votada. Considera que les últimes eleccions municipals van consolidar el projecte i fa un balanç positiu de la feina feta des de l'oposició. Són anys complicats, no? Perquè hi ha un govern molt fort a Sant Feliu que ens permet de tant en tant posar-hi alguna coseta, però fer oposició és difícil i la veritat és que trec un balanç positiu, en primer lloc, perquè hem aconseguit fer coses per la ciutat, des de l'oposició també, projectes importants, i també hi ha aquest regust de voler fer alguna cosa més, d'haver pogut aportar una mica més. Seguirà sent regidora fins a finals de legislatura i el més pròxim a l'agenda és l'aprovació de les ordenances i el pressupost municipal de l'any vinent. Assegura que a partir de 2027 seguirà lligada al partit per estar al servei de la ciutadania. Qui també ha anunciat que no es presentarà com a candidat a les eleccions municipals és Mònica Alcalà. Va ser la cap de llista d'Esquerra Republicana de Palafrugell el 2023 i també ha estat regidora d'Educació entre el 2019 i 2023. Ara diu que fa un pas al costat per donar el relleu a un nou equip que es presenti el 2027. I avui ha estat l'últim dia d'activitat al Mercat de Palamós. Ara ja ha tancat les seves portes per deixar que el pròxim 1 d'octubre comencin les obres de reforma integral. Estem parlant d'uns treballs que es preveu que tinguin una durada d'uns 7 mesos i durant aquests mesos el mercat s'ubicarà provisionalment en un espai alternatiu que en aquest cas obrirà les portes el divendres 3 d'octubre i tindrà 11 parades. Nosaltres el que hem volgut fer avui, aquest matí, ha sigut anar fins al mercat en el seu dia, com dèiem, d'obertura, el seu últim dia d'obertura al públic, i allà hem pogut parlar amb alguns dels paradistes. Anades i vingudes al Mercat Municipal de Palamós en el seu últim dia d'activitat que ha donat servei des de la seva construcció al 1989. A partir de l'1 d'octubre començaran les obres de reforma integral que mantindrà la seva cèntrica ubicació respectant l'estructura actual. Ara bé, es reformarà totalment l'interior com la façana. És un mercat que hem viscut molt intensament, com a usuaris, com a paradistes, i per tant és un dia ple d'emocions, però també d'expectatives interessants. Òbviament, entremig passarà aquest període de provisionalitat que ens portarà a aquest altre mercat, però obrirem un mercat fantàstic, lluminós, espaiós, en el que ben segur es compliran totes les necessitats que té aquest mercat per lluir el producte de Palamós i del nostre entorn. Per tant, dins aquestes emocions i aquests neguits, també una visió positiva i esperançadora del futur d'aquest nou mercat. Per tal que els paradistes del mercat puguin continuar treballant, el consistori ha llogat aquest local, a l'Avinguda de Catalunya, cantonada amb el carrer Carmel, a només 150 metres de l'actual mercat municipal. Aquí, a partir del 3 d'octubre, s'hi ubicaran una 11ena de parades de venda. Aquest mercat alternatiu s'anomenarà el Provisional. Aquí en aquests moments hi ha 21 paradistes, allà hi aniran 11 paradistes que han volgut continuar el mercat provisional i estar presents al llarg d'aquest hivern, i a partir d'aquí nosaltres demà, com dic, ens reunim i en principi el dia 3 d'octubre obrirem el provisional. I el dia concretament, perquè quedi clar, les licitacions es presentaran, es faran públiques al novembre, de forma que esperem que al desembre podem adjudicar ja. Quan fem les licitacions és una concurrència competitiva que ells, tot això sumat, amb ells se'ls ha sumat una incertesa enorme. I llavors a partir d'aquí ells estan inquiets perquè no saben si seran o no seran, perquè tenen que competir, és una oferta oberta. Entre els paradistes aquest dimarts hi havia un punt de nostàlgia per haver de deixar l'espai després de tants anys. Això sí, esperen poder tornar-hi i gaudir de les noves instal·lacions. Soc d'aquí de la botiga de la pesca salada de Palamós i he sigut el relleu de la meva mare, que ja tenia la parada, i fa des que van obrir el mercat.
Avui és un dia de moltes emocions, estic una mica així emocionada, perquè són molts anys, però bueno, és un altre... Tot ha d'anar canviant, no? Hem d'anar evolucionant, és el que hi ha. Ha hagut molta feina, en tot moment ens han anat preguntant què és el que ens iria més bé tots, ho hem fet una mica tots, però clar, que encara queda una mica, jo crec que en 2 setmanes, diuen la setmana que ve, però jo crec que en 2 setmanes ben bé necessitem, perquè ara és buidar tot això, és trasllat, feina de paletes, feina de lampistes, però tot serà per un bé, jo crec. A mi m'agrada molt el projecte nou, crec que serà un mercat molt actual, molta llum, més modern, doncs serà per millorar, molt bé, m'agrada molt, estic molt contenta. Bueno, de moment bé, són bones sensacions, avui està el mercat a tope, la gent té moltes ganes de tenir un mercat nou i de moment esperem a veure com van les obres. El projecte de reforma té un cost de més de 2 milions d'euros, una part finançada amb fons europeus Next Generation. Està previst que en 7 mesos estigui tot enllestit. I parlant de mercat, de parades i, per tant, en general, de comerç i empresa, continuarem parlant d'aquesta qüestió perquè, precisament, el creixement empresarial i la formació del talent han estat 2 dels temes protagonistes del debat d'economia de Begur que, organitzat per la Cambra de Comerç de Palamós i també l'Ajuntament de Begur, aquest any s'ha tornat a celebrar al Parador d'Aigua Blava. Representants de les institucions i empreses del Baix Empordà s'han trobat al debat d'economia de Begur. Organitzat per la Cambra de Comerç de Palamós i l'Ajuntament begurenc, la trobada inicia el curs empresarial a la comarca. Crec que el debat és aprendre, en aquest cas és aprendre com construir el futur, aprendre de lideratge, de valors, d'estratègia i de 2 persones que han construït alguna cosa. Des de baix, Maria Martí, Moventis, tercera generació, 8.000 treballadors i el grup Moventis, que aquí coneixem molt bé, amb la marca Sarfa, i el grup Ametller. Hi han participat el president de Moventis, Josep Maria Martí, i el fundador i president d'Ametller Origen, Josep Ametller. Les 2 empreses han parlat de la importància que té inculcar els valors als treballadors i ressalten el contacte humà com un dels eixos clau perquè les companyies avancin. El debat s'ha centrat en temes com la gestió del creixement empresarial, la formació del talent, la sostenibilitat i el paper de la mobilitat i l'alimentació en la qualitat de vida. Una jornada que permet intercanviar coneixements i ser un reforç per a les empreses locals. Estic segura que representarà una ajuda i una font d'inspiració molt important per a moltes de les empreses de casa nostra. Crec que puc parlar en nom de tots els assistents quan dic que aquest debat ens serà d'enorme valor i utilitat per encarar amb serenor, valentia, talent i fermesa els reptes de present i de futur que ens esperen. La Cambra de Comerç de Palamós fa anys que aposta per la creació de cursos pels empresaris de la comarca. Tenim tota la part de jornades formatives i tallers orientats a la digitalització i sobretot a acompanyar les empreses i els autònoms amb un apartat concret que és la facturació electrònica amb la nova legislació i les noves normatives. Per tant, important els tallers de formació en aquest àmbit. Aquest mes han començat cursos de formació perquè les petites i mitjanes empreses implementin la intel·ligència artificial al seu dia a dia. També aposten per fer cursos ocupacionals de feines com la de paleta, fuster o peixater. I continuem parlant de comerç i d'empreses perquè d'aquí a unes setmanes se celebrarà la 3a edició de la Comerciada. Es tracta d'una iniciativa a la que aquest any s'hi han sumat més de 1.000 comerços de 20 municipis de tota Catalunya que posaran en joc 10.000 euros en vals de compra. Això serà durant tota una setmana, concretament la del 6 al 12 d'octubre. La Comerciada afronta la seva 3a edició amb més força que mai i es consolida com una de les grans cites del comerç català. La iniciativa, que va néixer a comarques gironines, suma aquest 2025 més de 1.000 establiments de 20 municipis i per primer cop arriba també a Terres de l'Ebre. Però animo a fer un projecte de país, perquè si això és molt potent per Girona, durant la setmana del 6 i el 12 i per Terres de l'Ebre, que també sé que si us hi heu apuntat, imagineu-vos la capacitat de fer un crit i mostrar un relat si aconsegueixes que la mateixa setmana tot Catalunya, amb la implicació de totes les cambres territorials, més les associacions, més les patronals, facin d'aquella setmana la setmana del comerç a Catalunya. No apretaré perquè això té el seu ritme, té la seva cadència, però és veritat que crec que és un projecte de país, que una altra vegada més Girona torna a demostrar que tira endavant, que fa les coses i que després els altres van venint,
però que crec que val la pena que ens ho plantegem, que fem una interlocució amb el Consell de Cambres, amb qui hem de poder-ho fer fàcilment, amb Barcelona, que és qui lidera, però amb tots. La campanya tindrà lloc del 6 al 12 d'octubre sota el lema Batecs de vida al carrer i s'allargarà durant tota una setmana. En aquest temps es desplegaran més de 200 activitats comercials, culturals i comunitàries amb l'objectiu de dinamitzar els carrers i reforçar la importància del comerç de proximitat. A més, els establiments participants repartiran 10.000 euros en vals de compra entre la clientela. La presentació, celebrada a l'Espai del Peix de Palamós, ha servit per posar en valor l'èxit del projecte. La comerciada, el comerç local té un problema enorme en aquests moments, està patint molt perquè hi ha una sèrie de sistemes nous de distribució que competeixen, l'online, el low cost, els centres comercials, però això és un repte, i un repte és una oportunitat. I l'oportunitat, jo crec que el petit comerç té valors que no poden competir amb els que tenen els altres, que tenen uns valors diferencials que teniu que treballar al màxim. I per un costat és la personalització, molt important, i generar experiència. Amazon ven producte. Vosaltres no teniu que vendre producte, teniu que vendre experiència. I cada un de vosaltres té que saber com enriquir el fet de la compra que us fan perquè sigui quelcom més que comprar un producte. I aquest és el camí que tenim que treballar, tots plegats. Un dels moments destacats de l'acte ha estat la presentació de la cançó oficial de la comerciada, obra del cantautor Pau de Pons, que posa música i lletra al caràcter reivindicatiu i festiu de la iniciativa. Per això aprofito, a més, ara ja abans de posar-me una miqueta més seriós, per agrair la feina incommensurable, desagraïdíssima, que feu totes les associacions de comerciants, des del que sou els tècnics, com també, sobretot, les juntes, que ho feu de manera altruista, però perquè creieu en el sector i dediqueu moltíssimes hores. Per tant, aprofito avui que estem aquí tots plegats per agrair tota aquesta feina, perquè jo crec que de tant en tant també ens ho hem de dir. Dir-vos que crec que val la pena que aquesta setmana disfrutem molt de la comerciada, que disfrutem molt del nostre comerç i que ens sentim molt i molt orgullosos del que som i del que representem. Amb aquesta edició, la comerciada busca consolidar-se com una cita de referència anual, que no només vol incentivar les compres, sinó també reivindicar el paper del comerç local com a motor de comunitat, de seguretat i de qualitat de vida als pobles i ciutats. I arriba el moment de les entrevistes i avui a la primera d'elles toca parlar de Palafrugell perquè aquest divendres i dissabte el municipi es tornarà a viure una nova edició del Marrameu. Seran 2 dies plens de teatre, de música, literatura i també cultura popular organitzats per l'associació Els Trompats. I avui, per descobrir-nos tota la programació que han preparat per aquest any, han vingut a plató 2 d'ells, 2 dels Trompats, en aquest cas la Paula Plaja i l'Aitor Moedano. Benvinguts a tots 2 al plató de Televisió Costa Brava. Gràcies. Ja ha passat un any de l'última vegada que vau ser aquí a plató i en vam estar parlant, però per qui es sumi avui i encara no conegui què és el Marrameu, com definiríeu què és el Marrameu i també amb quina intenció va néixer? Doncs el Marrameu nosaltres sempre diem que és com la petita joia dels Trompats. És el dia en el que unim tot el que nosaltres fem durant l'any, moltes disciplines culturals, i les ajuntem totes en un dia per oferir als palafrugellencs i palafrugellenques un dia ple de cultura de manera gratuïta al centre del poble. Amb moltíssimes activitats, que ara les anirem repassant una a una, però que imagino que porten molta feina al darrere poder juntar totes aquestes activitats en pràcticament una sola jornada. Sí que és cert que ara ho explicarem, que el divendres també hi ha coseta, però deu portar molta feina en organitzar unes jornades com aquestes. Sí, realment pràcticament és una feina de tot un any, d'anar a poc quadrant tota la jornada. També amb aquesta intenció de portar i d'aportar al poble coses una mica diferents, coses que se surten una miqueta de la normalitat del que estem acostumats a viure o a tenir a Palafrugell a nivell de cultura. I coses que pot gaudir gent de totes les edats perquè la programació és molt completa i ofereix coses des de pels més petits fins pels més grans, també, com dèiem, amb aquesta varietat que tothom trobarà un forat que li agradi alguna cosa, no?
Sí, és el nostre objectiu principal, que hi hagi molta diversitat i també és cert que ens ajuda molt el fet de col·laborar amb moltes entitats del poble, que això també és molt important perquè sols no podríem organitzar tot això. Llavors, totes les activitats pràcticament són fetes en col·laboració amb alguna altra entitat. Per tant, hi ha una mica de sinergia entre vosaltres, per tant, imagino que ens portem tots molt bé i que col·laboreu vosaltres amb ells quan els hi fa falta, ells amb vosaltres també, en aquest cas amb aquest esdeveniment, però també amb altres que organitzeu tot l'any, no? Exacte, gràcies a això, a fer teixit associatiu i col·laborar uns amb els altres. Anem a repassar la programació, perquè ara parlàvem d'una jornada, però sabem que comença divendres amb teatre. Sí, aquesta va ser una novetat de l'any passat i en vam quedar molt satisfets, el públic també en va quedar molt satisfet i aquest any repetim. I també repetim amb el col·lectiu Desasosiego, que tornen a fer una obra que serà a les 8 al teatre, que les entrades ja estan exhaurides, que és en petit format, amb un públic reduït i on el públic torna a ser protagonista de l'obra i és una obra totalment immersiva i que l'any passat ens va deixar meravellats i era una aposta segura que volíem repetir. És un tret de sortida que ja és tot èxit, perquè recordo l'any passat quan vau venir a Plató que ja dèieu tenim entrades exhaurides i aquest any de nou les torneu a tenir exhaurides. Per tant, suposo que contents també d'aquest èxit ja per donar un tret de sortida amb el teatre ple. Molt, molt, molt. Sí, perquè com que era una novetat de l'any passat, estàvem una mica espantats de funcionarà, no funcionarà, però la gent del col·lectiu Desasosiego ho fan molt i molt bé i el públic queda molt content. I després d'aquest tret de sortida sí que arribarà dissabte, que dissabte és el dia fort, que tenim activitats des de les 10 del matí fins gairebé a les 12 de la nit, gairebé, no? Sí, de 10 a 12, tu ho has dit. Començarem al matí amb Ràdio Palafrugell, que també són col·laboradors de cada any, i serà un matí molt literari. Començarem amb el podcast de Coses Xules, de la Paula Sánchez, que parlaran de literatura, i llavors a les 11, que això també ens fa molta il·lusió, hi haurà una tertúlia literària amb editorials emergents, la Ela Geminada, la Gata Maula i el Cap de Brot, que parlaran una mica sobre la perillositat de muntar una editorial en els temps que corren i ens donaran tota la seva opinió, ens parlaran de la seva experiència amb la Maria Puncí dels Trompats i amb Ràdio Palafrugell. I llavors, durant tot el dia, que això serà de les 11 a les 7 del vespre, hi haurà un espectacle de màgia i circ que es diu Imaginàrium, de Pau Segalés, que això ho munta la xarxa, que també són col·laboradors del Marrameu, i podran anar passant grups d'infants i famílies, i serà molt xulo també. Van entrant en grupets i durant tot el dia podran anar passant grups. Això serà a la plaça de Priorat Santa Anna i és això, podran anar allà i aniran havent-hi espectacles un rere l'altre, imagino, o com passes d'aquest espectacle. Seran passes de 20 minuts i aniran entrant i sortint grups durant tot el dia. I llavors a les 12, que això també ens fa moltíssima il·lusió, tindrem la Cobla Contemporània a Plaça Nova, fent aquestes sardanes tan característiques de música actual versionada en sardana, i que ens va agradar moltíssim. Fa 2 edicions, em sembla que van venir, i també ens fa molta il·lusió, això en col·laboració de l'Associació Sardanista, que també ens ajuda molt. Això seria una mica la programació del matí, no? Que per cert, tant Coses Xules com la tertúlia i les sardanes seran a Plaça Nova durant el matí. I llavors a la tarda també comença a Plaça Nova, no? A la tarda? A la tarda seguim a Plaça Nova, a partir de les 5 de la tarda, amb col·laboració, un altre cop intentant generar aquesta sinergia amb diferents entitats, amb l'Esbart Mestres Cirers i l'Escola de Música, hi haurà el Ball de Gegants i Capgrossos, també amb la nova colla gegantera de Palafrugell i amb la colla gegantera de Pals. I a partir de les 6, un cop han acabat això, començarem una cercavila donant un vol pel centre històric de Palafrugell amb els gegants de Pals, gegants de Palafrugell i també en col·laboració de l'Escola de Música portant una miqueta el ritme de tot plegat. I aquesta cercavila acabarà a la plaça Armengarda, que és on comença el que per molts podria ser el plat fort de la jornada, per concluir, que és a partir de les 7 de la tarda, amb el col·lectiu Catalunya Freestyle, amb col·laboració de la Fundació Josep Pla. Hi haurà aquest espectacle seu d'improvisació amb aquestes bases de hip-hop i de rap, tenint en compte aquesta literatura d'en Josep Pla. I després ens venen 3 concerts.
Primer Gavina MP3, aquest projecte de pop electrònic o el que ara se li diu post-pop, amb unes lletres molt poètiques, donat que en Max, que és el que encapçala aquest projecte, va començar sent poeta. Després tenim a l'Smorn, un grup jove però que porta una trajectòria brutal de 10 anys i que ha voltat per tot el món amb el que fan elles, que és un rock alternatiu amb un toc independent, molt guitarrero. I acabarem la nit amb Vino, que són dos nois de la Bisbal, músics, fan produccions i demés. Ells portaran com li diuen ells, aquesta electrònica que explora totes les vessants d'aquesta electrònica des de la màquina fins la veu. Pels concerts i aquestes últimes activitats, per qui s'ho estigui preguntant des de casa, és entrada oberta, diguéssim? Sempre és entrada oberta, tothom és benvingut, com tota la jornada, des dels més petits als més grans, i a més aquest any afegim que dins d'aquest espai dels concerts hi haurà un servei de menjar, un food truck amb foc viu, que el seu producte són hamburgueses, i que també ens ajudarà una miqueta a que tothom s'hi pugui quedar i no haguem de marxar a sopar per després tornar. Clar, així que comenci la jornada ja a les 5 de la tarda, que us vagi acompanyant activitat per activitat, no? I llavors aprofitis, quedi a sopar i ja gaudeixi fins al final, no? Exacte. M'ha quedat molt l'atenció això del Catalunya Freestyle amb Josep Pla, en plan, és algo que és com, uau, quina fusió, no? Bueno, també és bastant el que intentem sempre aglutinar o aconseguir amb el Marrameu, que és ajuntar aquesta cultura més tradicional o aquest folklore més de tota la vida amb propostes més innovadores o més actuals o més encarades a un públic més jove, sense perdre tampoc aquesta curiositat que pugui tenir el públic més madur o que potser no està tan encarat a aquests estils més urbans, a també sentir-se cridat per aquest espectacle. I és una bona sinergia que, de fet, va sorgir també per part de la Fundació Josep Pla i estem molt agraïts. Veurem com funciona, però tenim ganes també de veure aquesta fusió, que per cert, a part de food trucks per sopar, també hi haurà servei de barra. Sí, el servei de barra, com sempre, a càrrec dels trompats, i també tindrem taules i cadires per qui vulgui seure tranquil·lament a sopar i oferir tot aquest servei perquè la gent estigui al màxim de còmode possible. Suposo que voleu enviar un missatge a casa, ja hem explicat una mica tot de què es tracta i així, però això per animar-los una mica a que us acompanyin. Si poden gaudir tota la jornada, doncs endavant, i si no, que vinguin a alguna de les activitats, si més no, no? Exacte, tothom hi té un lloc, podeu triar la que més us agradi, venir tot el dia, nosaltres tot obert, tot gratuït, i res, que us esperem a tots aquest cap de setmana a Palafrugell. Nosaltres des d'aquí, evidentment, us convidem a que aneu a Palafrugell a gaudir d'aquestes activitats. També ens hi aproparem per ensenyar-vos també dilluns com ha anat, però ja que us tinc aquí, deixeu-me aprofitar per tirar una mica enrere, festes de primavera. Quina proposta més guai, més innovadora i més original vau tenir aquest any, eh? Sí. Ja et dic, quan quedem per triar el tema, mai surt, i un dia de manera espontània surten aquestes coses. I va ser realment molt divertit, una de les millors rues, crec que en opinió de tothom, una de les millors rues en molt de temps. Vam gaudir-la moltíssim i preparar-la també va ser molt xulo, perquè buscar aquesta fusió entre natació sincronitzada i circ va ser molt divertit. Ja penseu en l'any que ve o queda lluny encara? Anem pensant cosetes, sí. Sempre s'està pensant, no? Sempre. Doncs res, ens veiem aquest cap de setmana i que vagi molt bé aquesta jornada, aquesta nova edició del Marrameu. Gràcies. Gràcies. Doncs nosaltres de seguida seguirem amb més entrevistes. Ja sabeu que en uns minuts tindrem aquí en Gerard Rius per parlar del Converses a la Brava, però el que farem abans és recordar com es van viure algunes de les activitats del Marrameu de l'edició anterior.
Doncs seguim amb més entrevistes. Ahir ja sabeu que vam emetre l'últim capítol de la segona temporada del Converses a la Brava i us vaig explicar que avui ens acompanyaria a plató el nostre company Gerard Rius per explicar-nos com ha anat tota aquesta segona temporada i ja el tenim aquí amb nosaltres. Gerard, benvingut una altra vegada al plató. Moltes gràcies. Anava a vindre amb el parasol, però coses de la tardor he hagut de vindre amb el paraigües. I més vestit del que surts dels programes, que sorties amb camisa a la platja, passant calor. Avui ja la calor ja se n'ha anat, Sí, i l'armari ja l'hem canviat, sí. Ja ens hem preparat per la nova estació, hem guardat el barret, les camises d'estiu, i bé, ahir vam emetre l'última conversa de la segona temporada del Converses a la Brava, però avui i tota aquesta setmana i fins a arribar a l'últim dia de setembre emetrem una sèrie de diferents especials per poder rememorar el que han sigut aquesta 60ena d'episodis que hem fet aquest 2025 i, per què no, també a finals en farem un per rememorar el que han sigut aquests 130 episodis que hem fet des de l'estiu passat i amb alguna que altra sorpresa. Sí? Hi haurà cosetes? Avui mateix. Avui mateix ja hi haurà sorpreses? Avui mateix, quan acabi l'informatiu. Sí, tenim dos nous fitxatges, no sé si els podeu veure, és la becària, els nous becaris, sí, la becar IA. Què hi veus tu aquí? Qui són? Què et pot suggerir això de cares a... A veure, jo veig una entrevista a la platja, que és el que has estat fent tu aquest estiu, no? Però clar, no t'hi veig a tu, ni a un convidat. Veig a dos robots. Ni el parasol, sí. Exacte. Diguem que, a veure, amb qui podia parlar que hagués vist tots els episodis del Converses a la Brava? Doncs, a veure... Amb la meva àvia. Amb la teva àvia? Ostres, doncs... No, és més broma. Bueno, potser sí, que se'ls veia, se'ls mira. Ja la trucaré. Jo estic segura que hi ha molta gent que ens està veient ara que els ha vist tots, però... N'hi ha moltíssims, n'hi ha moltíssims. El que teníem moltes ganes de posar a prova una intel·ligència artificial de Google en el que et permet posar-hi 300 fonts i dic, bueno, amb la meitat en tinc prou i li he fet fer un resum llegint tots els vídeos que estan penjats a internet i n'ha fet un podcast. Un podcast a la brava, entre IAs. I això és el que veureu avui. Tenim algunes de les imatges del que serà aquest primer programa especial de molts que hi hauran. Avui un podcast entre IAs, però demà un especial de veus femenines, demà passat veus masculines. Tindrem un especial per veure quins són els objectes que ens han portat els diferents convidats i les anècdotes que n'han sortit a partir d'elles. I també farem, com no podia ser d'una altra manera, un especial de cançons a la brava, perquè hem tingut música en directe molt valuosa i m'alegra moltíssim. Mira, des d'en Raconet, un sense fi que podreu gaudir, allò de dir, doncs mira, avui tinc ganes d'escoltar només música de quilòmetre zero, no? Doncs tindreu aquest vídeo. Encara no està, però en breus. Llavors és això, un programa fet amb tant carinyo, doncs això, sabia com greu acabar demà, tot i que ahir amb en Koldo Ortega Monasterio, que també va fer molt bones audiències i que em va encantar poder-lo tenir, perquè havia sigut un dels personatges de l'estiu, almenys al principi, no? Vam començar l'estiu amb ell i l'hem acabat amb ell, Sí, correcte. I bé, doncs no sé, aquí podem desgranar una miqueta el que ha sigut, diguem. Ara parlaves això d'aquestes audiències, que ahir va tenir molt bones audiències. Com han anat en general tots els capítols? Que a més, cada dia n'hem fet l'espoiler, també has estat penjant trossets a Instagram. No sé com han anat les audiències tant a nivell xarxes, a nivell de YouTube, a televisió, una mica, com ha anat? Mira, ha anat molt bé. Sí? I estic molt content. A remarcar que sempre es poden llegir d'una manera o d'una altra, no? Per exemple, començaré amb les mètriques de TDT, que els programes que més audiència van tenir va ser el programa del Neil David, l'escriptor de Sant Feliu, en Baba Flow i en Carles Grassot. Això comprèn unes dates d'estiu on aquí hi ha molta més gent.
Després és molt curiós veure com funcionen des de els views i els likes a les xarxes socials i després el YouTube. No hi ha relació. Cada mitjà, cada xarxa té el seu què. Al YouTube, qui més audiència ha tingut ha sigut el coach Frank Fernández de Sant Feliu de Guíxols, seguit per Ramon Hermosín i l'Adrià Fernández de Palafrugell. I a Instagram, Déu-n'hi-do, la Maria Sola de Blanes, la Mel Sánchez, la nutricionista de Sant Feliu, i la Mar Rojo han sigut les que més, d'alguna manera, més repercussió s'han vist, i el Rambo de Llafranc, el Barack dels Uquetxungus i el Marc Anglarill, per part dels homes, han sigut els que d'alguna manera han tingut com més èxit. El que passa és que crec que l'autèntic èxit és el fet de, per molta gent, tindre el seu dia, sigui a xarxes, sigui a la televisió, i el fet de com es converteix en, no ho sé, en l'epicentre de la conversa del dia, en com, i es veu per l'Instagram, quan accepten la col·laboració, els tipus de comentaris que reben per part de la seva gent, també per part dels diferents convidats que hem anat tinguent. Entre ells, no? Com han anat fent xarxa, de dir, ostres, aquest avui no me'l perdo, no? O com formar part d'aquesta família, d'aquesta constel·lació de gent entrevistada a l'estiu, a les platges. Mira, per exemple, l'Edgar Massagú, per mi aquest és un dels moments... És boníssim. Per mi aquest és... Jo no sé com no ha sortit a l'APM. Sortirà algun moment. Ha sortit en Jordi Roca i l'Alba Pairet, un momentàs increïble. Però amb ell vas sortir ja a l'APM, no? En una altra entrevista. Pel Flors i Violes. Però sí, aquesta creació que va fer expressament, i vaig dir, porta'm un objecte, no? I Déu-n'hi-do quin objecte. Me va portar un metaobjecte, un full en el que hi posava objecte, amb tot un... Això ho podreu veure el divendres. El divendres aquest és amb el que obro perquè em va volar el cap, no? Però sí, una llarga llista de diferents professions. O sigui, per mi el repte també ha estat com poder, el denominador comú, si era la platja, no? Però com poder-te posar davant de diferents tipologies, no? Per exemple, hem tingut des d'arts i cultura músics i cantautors com l'Arnau Tordera, la Belén Baile, ara veiem en Carlos Grassot, en Marc Anglarill, la Mariona Calo, el Marco Moreno, el Marcel Rueda, el Pau Morales, l'Aitana Gilabert, la Mar Rojo, el Toni Molina, i també artistes visuals i multidisciplinaris com l'Edgar Massagú, del que en parlàvem, en Quim Sánchez, que ara l'estem veient, Quim Serrano, Roser Martínez, la Clara Centenera, la Kate Hutchinson i la titellaire Helena de Sola. Però també hem tingut de la comunicació i mitjans la Jèssica del Moral, el director de televisió Banyoles David Mir, l'Albert Mallol del Portaferrada o el cineasta investigador de misteris, que ja és un clàssic en el nostre programa, el Sebastià Darbó. I bé, no ens podíem oblidar de la salut i benestar, com parlàvem amb el coach Frank Fernández, la Mel Agustí, especialitzada en trastorns alimentaris. Per exemple, la Mel em va escriure després d'haver vist el programa de la Mel Sánchez, una nutricionista. Doncs després ella també volia dir, m'agradaria molt complementar aquesta conversa que has tingut perquè trobo que la meva experiència suma, no? I la veritat és que amb dues ha sigut una sensació de dir crec que hem tingut una conversa que es podria emetre perfectament en un institut, no? I més com a conferència, com a xerrada, no? De coses necessàries que arriben. A més, també és guai això, que el fet que hagis portat a tanta gent diferent, de diferents tipologies i parlar de moltes coses, fa també això, que tenir una varietat de temes que molts d'ells potser no es toquen en el dia a dia, perquè també vau parlar dels trastorns alimentaris, de moltes coses, no? Sí, i a la vegada d'emprenedoria i empresa, no? També, que és important, des del negoci de furgonetes Volkswagen de l'Arnau Gómez, com del cerveser Xavi Pujol, del Jaume Muntanya de la gastronòmica i de creadores de tours turístics com la Marta Valls i el Quim Caselles. Però clar, sí, vull dir, era això, no és un programa estrictament d'humor,
és informal, les entrevistes tenen aquest punt de... Són més així simpàtiques. La gent es deixa anar més, potser, que dintre d'un plató. Sí, a veure, jo crec que... Es queda com un clima de seguretat, no sé, doncs em deixo anar, no? Jo crec que un cop superada la pregunta de qui ets, ja tot fa baixada, no? És xunga, Sembla que no, però a mi quan me la vas fer l'any passat et quedes així de... Qui sóc? Costa. Qui ets? I en el que m'agrada també és poder ensenyar de diferents temes, diferents matisos, no? Veiem l'Arnau Tordera del grup d'obeses amb 6 discos d'estudi celebrant 15 anys de trajectòria, però també veiem el Toni Molina, vull dir, bateria d'aquí la zona. Hem estat doncs amb gent, jo crec, prou representatiu. El que passa és que trobo que me'n falten moltíssimes. Això t'anava a preguntar, no sé si t'has quedat amb gent a la llista encara. L'any passat em vas dir, tinc molta gent per la segona temporada. Segueixes tinguent molta gent a la cua, diguéssim? Sí. I després hi ha la realitat en el que nosaltres gravem entre setmana, els matins, no tothom pot els matins, també per la casuística, no? Vull dir, no sé si es pot dir o no, la nostra manera era que cada dia, tot i que us hem estat dient que cada setmana estàvem en una platja, els programes els hem gravat 5 programes al dia i llavors també fer quebre la logística amb tot això, tant tècnic com humà, amb el Xavi Vicenç i l'Àlex Rubiano, que m'han acompanyat per tota la província de Girona, platja a platja, onada de calor i compartint crema solar i aigua fresqueta, i ens hem passat molt bé. De platja en platja, no només del Baix Empordà, que també ha estat una de les novetats d'aquest any, que hem sortit de la comarca també i has pogut conèixer també gent de fora que nosaltres no els tenim tan vistos, no? Correcte, vam fer parada a Empúria Brava, amb els companys d'Empordà Televisió. També ens en vam anar al Pla de l'Estany, ben bé al costat de l'Estany de Banyoles, amb els companys de Banyoles Televisió, i el corresponent a Blanes, amb Televisió La Selva, i el poder sortir de la nostra comarca també ha estat una gran experiència per conèixer gent que també els tenim relativament molt a prop, no? Fer periodisme de proximitat és tot un repte, el que passa és que la proximitat és tan relativa a vegades, per exemple, la Maria Sola, que és la primera persona que va vestir la grossa de... Uau. Mira-la, aquí la veiem. No la coneixia, la Maria, em van passar el seu contacte als companys de Televisió La Selva i va ser un goig molt divertit i a més amb una sensació de que podríem estar hores i hores. De fet, va ser l'última entrevista que vam fer a Blanes, per això es va emetre en divendres, i després ens vam anar a fer uns que diu una cosa molt típica de Blanes, heu d'anar a menjar aquests calamars. I ho vau fer? Sí. I ho vau fer? Sí, dic, no sé què va ser més interessant, si la conversa davant de les càmeres o fent els calamars, però en tot cas ha sigut, igual que amb ella, amb tota la gent amb la qui he conversat, un plaer d'estar, això, tinguent una conversa autèntica, no diré íntima, perquè hi havia unes càmeres i tota una gent que no puc comptar que ho han vist, ens han escoltat, però sí amb la gratificació d'estar complint els objectius que ens havíem marcat. Clar, perquè com se sent gravar això enmig de la platja? Clar, la gent no us tanca en aquell trosset, hi ha gent que passa per allà, que us miren, que suposo que també es pregunten com es sent gravar, mira, aquí mateix es veu, aquí al mig de la gent, de la multitud. Us sentiu molt observats? No ho sé. No ho saps, esteu ficats en la conversa, no? No sé què dir-te, hi ha casuístiques. Suposo que cada platja té les seves històries. Me'n recordo quan vam arribar a Blanes, per exemple, la persona de comunicació ens deia no, heu d'anar en aquest punt perquè d'aquí fins aquí hi ha un senyor de les hamaques que es pot estressar moltíssim i ens ho pot complicar molt. I era de dir, doncs bé, vinga, on tu diguis, no? I sí que, bueno, érem com una atracció, però tampoc és allò que diguis que es noti molt, Vull dir, els propis convidats no us trobo. Imagina't. També, abans hem parlat de música, que tindrem aquest programa especial de música. Recordo l'any passat que hi havia una pregunta que ens feies a tots, que era quina era la cançó d'estiu, que ens va fer descobrir que la cançó de l'estiu va ser La Marina està morena, tot i que te'n van dir moltíssimes més. Aquest any has fet noves preguntes i no sé si tenim resposta de resultats de què ha dit la majoria, si alguns s'hi assemblen... A veure, com a
claredat o contundència de la cançó de l'estiu, l'any passat va ser la Marina Està Morena, sens dubte. Aquest any hi ha hagut molta varietat en les respostes. Sí que potser la que s'ha repetit és la del no és Miami ni les Maldives, però tampoc ha sigut allò de... Exageradíssim, no? Exageradíssim. El que sí que tinc són els resultats del test a la Brava. Tenim els resultats. Arrancs trets, sí. A veure, la fruita de l'estiu és la síndria i el meló. Confirmem. Sandàlies amb mitjons, delicte d'estiu. Tot i que d'estil incomprès, l'Albert Sararols i el Carlos Grassot van trencar-hi una llança a favor i vaig voler experimentar, i el dia que vam anar a Blanes vaig emportar 5 parells de mitjons i a cada entrevista tinc tot pel programa. I un cop fet, doncs... Bé, segueixo opinant el mateix. No ha canviat l'opinió. Quant a ventilador o aire condicionat, sí que el ventilador és clar guanyador, i de la pizza en pinya no genera divisió, la majoria es mostra en contra, però bé, tot és trobar la pizzeria ideal, jo crec. En fi, i per ressaltar, el gelat vencedor ha sigut el de Festucs. El de Festucs? El de Festuc. Ostres, això sí que ara no m'ho esperava, eh? Sí. A veure, que està boníssim, però ara m'esperava alguna més clàssic, no sé per què. El de Festucs ha guanyat per golejada. N'haurem d'anar a fer un. Curiosa. Encara en deuen haver-hi. Sí, no? Encara, ja estem a la tardor, però algun gelat encara caurà una mica. Sí. I bé, vols que et doni alguna dada més? Tens alguna pregunta? Com vols que ho fem? Sí, no? Jo recordo l'any passat quan vas venir que vam estar parlant també de paritat, que vaus tenir molts homes, moltes dones. En aquest cas, no sé si també ha estat així, si has arribat a 50-50 o hi ha hagut més dones, més homes, o com ha anat també aquest any en aquest sentit. A veure... Costa. Costa molt. I més també que la gent té una agenda, que a vegades una et falla, que havies de... Avui tenir una dona, aquesta no ha pogut venir, i ho supleixes amb qui pots a última hora, no? Suposo que també passen aquestes coses. Jo crec que l'important és tindre la intenció i la dedicació, i més enllà d'haver o no haver assolit un 50-50, per posar-te en context, hem entrevistat a més de 30 dones i més de 30 homes. Després, llavors, l'edat dels convidats ha sigut variada, entre 19 anys de la cantant Mariona Calo fins als 77 anys de l'investigador Sebastià Darbó. I bé, jo volia com recordar com neix el Converses, i com en un principi havia de ser un programa setmanal. D'una a la setmana, eh? Una a la setmana, que això haguessin sigut uns 13 o 14 al final de temporada. I això s'ha allargat moltíssim. Llavors, si això hagués sigut així, aquest segon estiu estaria a punt d'arribar als 30. Llavors, hem apostat per fer-lo diari, i crec que això ha permès convertir-se en un hàbit o en una rutina. Hi ha qui ens ha vist a l'estrena a les 9. Molta gent ens mirava a les 11, flipa amb la gent que ens mirava a la matinada o les del dia després. O a la 1 de la matinada o així, sí? No ho sé, vull dir, de tots els que... És que a l'estiu s'allarguen els sopars i arribes tard a casa i després obres la tele, no? I a veure què em trobo, el conec, no el conec, passo, ja el veuré després tranquil·lament per internet. Jo estic molt content en comptes d'estar celebrant els quasi 30 programes, estan els 133, amb els que acabarem dimarts que ve, quan acabi el setembre, amb tots els especials, perquè valgui la redundància. Me l'estimo tant que amb un especial no en tenia prou, i he flipat en com la intel·ligència artificial, aquesta que podreu veure avui, demà amb les veus femenines i amb les veus masculines, són dues intel·ligències artificials, un home i una dona, aquí sí que he trobat la paritat absoluta, de com han sigut capaços d'extreure el més important i com ho ha sabut relacionar, i jo escoltant-ho era
Uau! He quedat entusiasmat i trobo que per tots aquells que heu pogut veure-ho, el fet de veure els punts que connecten coses. En comú, no?, de diferents entrevistes, de coses que coincideixen. Sí. Llavors, per això, ahir va haver-hi l'última conversa, però a partir d'avui, doncs, diferents especials per a gent especial com vosaltres. I deixa'm preguntar, a partir d'avui especials, i de cara a l'any vinent... Has dit que t'han quedat molta gent a la llista. Tindrem tercera temporada o encara és aviat per parlar-ne? És aviat per donar-te una exclusiva, però et diré que la meva voluntat és de seguir expressions com aquelles que diuen no hi ha dos sense tres. Farem el possible per seguir cuidant aquest format. I bé, mentrestant, el nostre Instagram segueix obert. Hem arribat a 1.350 seguidors, que està també molt per sobre de les expectatives que m'havia fet. Estic molt content de la comunitat que està allà i si encara no hi sou, doncs allà podreu tindre talls de cada un dels convidats, així com accés als seus Instagrams, perquè d'això es tracta. @converses a la brava? @converses a la brava, sí. Gerard, abans de veure aquest especial, que ara de seguida li donem pas, amb què et quedes de totes aquestes dues temporades, d'aquests més de 130 programes, entre resums i especials? Em quedo amb el que, a títol personal, amb el que he sigut capaç d'aportar a aquesta casa i a la gent que la veu. Em quedo amb la satisfacció d'haver aconseguit el que semblava una bogeria l'any passat i a l'hora de tornar a repetir-ho, de dir, ostres, anar a platges on no hem anat, encara ens queden més platges, més cales, però sobretot em quedo amb els comentaris, amb les sensacions i també les abraçades dels convidats i convidades que he tingut, que amb la confiança prèvia per acceptar vindre al meu programa i amb la sensació d'haver aconseguit haver-los fet brillar. Doncs jo crec que amb aquestes paraules ens podem quedar per donar-li pas a aquest primer especial. Vols fer-ho tu mateix? Abans va el temps, però el temps i de seguida... Doncs amb tots vosaltres a la meteorologia, per si no heu vist el Meteocat i els especials del Converses a la Brava. Gràcies per seguir-nos. Amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya.